Acabem amb aquesta categoria d'infantis i engeguem pel juvenil. Èster de la Gavà de Casa de la Selva. És Montgrí 2000 de Torroella de Montgrí. Engeguem amb la categoria veterans i els aires gironins de Girona. Saludem els amics dansaires de Casa de la Selva. La benvinguda al ball de dansa de Vilallonga dels Monts. Observació de Banyoles. Torroella de Torroella de Montgrí. Les bonificacions del Senet. I ara passarem
Desitgem que benvingut a la comunitat de tot el món. Arrête. Arrête. Allez, comment Abundant, magnifique, dans le système de